No em contesta mai i quan ho fa m'envia WhatsApp sense emoticones. Això és que no està motivat, oi que no? Ja estem igual un altre cop, que m'acabo d'entrar de la nova promo del Garrotxa Prop. Te'n recordes l'app que et vaig dir l'altre dia? Sí, precisament hem quedat que em pagaves el dinar amb el teu descompte i m'escoltaves els meus problemes, però veig que estem igual. Estàs molt enganxada. És que estic flipant. Ja ho sabeu, noies? Sí. No. Torno més tard? Oh, deixa-la, que està estressada. Posa'ns la fondue, que ens n'han parlat molt bé. Et va bé xucar formatge? Sí, almenys que xuqui alguna cosa. Marxant. Deixa'l, sempre estàs igual. I ara ens podem centrar en lo important de veritat. I que sàpigues que jo ja estic al nivell 2. Que a partir del 29 de maig i durant 4 mesos, si gastes 50 euros o més als establiments de l'ART... Què? Te'n regalen 50 més? Au, va. Sí, per gastar qualsevol dels establiments. On? Dolot. Tu ets d'aquí, no? Del centre de tota la vida. Doncs ara ser Dolot té premi, tu! 50 euros! Bon dia, nenes! Hosti, no sabia pas que us feia tanta il·lusió. Reserva'ns taula per d'aquí 15 dies, que tornarem. Oído, cocina! Els 3.000 primers olotins que gastin 50 euros a través del Garrotxa a prop rebran 50 euros per gastar als establiments de l'aplicació que siguin d'Olot. Perquè ja ho diu la dita, qui no gasta a Olot, no gasta enlloc. Garrotxa a prop. Junts reactivem l'economia local.